Voldria ser la mà per acrociar-te. Voldria ser cisell per a colpir-te. Voldria ser florit per a florir-te. I és a mi novell per a enflairar-te. M'agradaria encara que alguna dona del meu poble isqués al carrer inquirint que qui s'ha mort i que li done una breu notícia. És el fidel forner que feia versos més cultament encara el net major.